Bueno, a davant de la pregunta de com, si podem veure com funciona el servei, avui en dia podem dir clarament que sí. Com ho podem fer-ho? Bé, el procediment o les tècniques que avui en dia utilitzem són el que anomenem tècniques d'imatge aplicades a l'estudi del cervell. I això són el que anomenem tècniques de neuroimatge. Les tècniques de neuroimatge són utilitzades per diferents professionals sanitaris, metges, psicòlegs, altres professions afins com biomedicina, que permeten, a través d'aquestes tècniques, estudiar molts processos mentals. Entenem per processos mentals des de les emocions o des de les funcions neuropsicològiques o cognitives, que entenem per cognitives l'atenció, la memòria, el llenguatge, entre altres moltes. Aquestes tècniques de neuroimatge, per tant, d'imagines, de veure, d'imaginar o de visualitzar el sistema nerviós que té el ser humà, les podem dividir de dues grans maneres: estructurals, per un costat, i funcionals, per un altre. Les estructurals ens permeten veure anatomia, l'estructura, la morfologia del cervell, mentre que les funcionals són les que ens permeten estudiar, visualitzar el funcionament d'aquest cervell. Aquest cervell el podem estudiar de moltes maneres en el seu funcionament, a través del metabolisme, que vol dir, bàsic i fonamentalment, quanta energia gasta el cervell per realitzar una tasca emocional o cognitiva, o a través de perfusió, que és una mesura de quanta sang aporta el cor al cervell per poder tenir un normal funcionament. Dintre d'aquestes tècniques de neuroimatge funcional, metabòliques o de perfusió, també hem de diferenciar o hem de dividir aquelles que són invasives de les no invasives. Què vol dir això? Invasives vol dir quan introduïm alguna substància en el cos per poder estudiar el metabolisme o per poder estudiar la perfusió. I les no invasives és quan, a través de substàncies que genera el propi cervell, sense necessitat d'injectar res en el cos de la persona que estem estudiant, podem estudiar el metabolisme o podem estudiar la perfusió. Aquest estudi del funcionament del cervell ens ha permès avançar en aquests últims 30-25 anys d'una forma extraordinària. Podem posar una data d'inici, si voleu, que és el segle passat, a la dècada dels anys 90, on es comencen a estudiar i a utilitzar aquestes tècniques de neuroimatge, sobretot a través de la ressonància, que és la que ens dona més oferta de possibilitats d'estudi, fins al moment actual. Perquè us doneu compte de la importància d'això, el segle passat, la dècada dels anys 90, es va dir la dècada del cervell, perquè pensàvem que a través d'aquestes tècniques coneixeríem, pobrets de nosaltres, tot el funcionament del cervell. I el que ens vam adonar compte és de l'enorme complexitat i vam arribar al segle XXI i el segle XXI l'hem anomenat el segle del cervell. Per què? Perquè esperem que durant aquest segle, amb els avanços de les tècniques de neuroimatge, puguem aprofundir, puguem estudiar en el funcionament del cervell. Sí que és veritat que a través de les dades que avui en dia tenim, sabem molt més de la neurobiologia de molts trastorns mentals, de la neurobiologia de molts trastorns neuropsicològics i de la neurobiologia de molts trastorns neurològics. Tots d'ells afecten el funcionament del cervell, tant a nivell emocional com a nivell de les funcions cognitives que abans esmentàvem. Per tant, jo us animo a que estudieu, a que investigueu a través d'aquestes noves tècniques que cada vegada es renoven
cada vegada s'actualitzen a través de congressos internacionals i nacionals que s'han generat precisament per l'avanç que s'han produït en aquestes tècniques i que permetem estudiar tant la fisiopatologia, la causa de les malalties, com també a l'efecte de noves tècniques terapèutiques de les malalties del nostre cervell.